Va començar primer en el camp urbà. Recordareu el lema de Cerdà d'urbanitzar el rural i de ruralitzar la ciutat. Era una manera que ell tenia d'identificar, analitzar el territori com un sistema complex que té múltiples capes i cadascun d'aquests sistemes tenen una autonomia per si mateixos però alhora una interrelació. I sense aquesta comprensió, pensava Cerdà, i sense la comprensió de les relacions que ja s'estableixen entre aquests diferents sistemes, no podrem donar resposta a les ciutats del futur. I ell va fer un primer esforç qualitatiu i també, en certa mesura, quantitatiu i científic de crear uns fonaments per a una ciència de les ciutats. Lamentablement, aquest esforç de Cerdà no va tenir del tot el ressò, el reconeixement o inclús la continuïtat que mereixeria. Hi ha hagut esforços de persones, sobretot a la segona meitat del segle XX, que han fet contribucions interessants, però que realment les idees que persones com ell o Louis Duran, l'arquitecte francès, o el propi Galois no han tingut el recorregut que mereixerien per part de la societat.